Helena, directora de l'àrea bàsica de Cassà, una àrea molt extensa territorialment i també en població, i per tant tenim un equip molt gran, molt divers, és un equip molt cohesionat i consolidat i molt motivat en la formació de residents. Això ens ha obert un món en quant a la formació i a la docència, que realment és molt motivador. La veritat és que estem molt engrescats amb nous projectes i formar nous metges. La Júlia és una incorporació recent de fa una setmana, contentíssims de tenir-la i compartim l'experiència, Júlia. Jo soc la Júlia, vaig acabar la residència al Santa Caterina i al CAP de Can Gibert a Girona al setembre i ara m'acabo d'incorporar a aquest equip amb moltes ganes i on es respira un aire de molt bon rotllo, de molta cohesió d'equip i on crec que estareu molt bé. Hola, soc la Carolina Roig, que soc tutora d'aquí de l'àrea bàsica de Cassà de la Selva. Concretament jo estic a Caldes, que és un dels pobles que engloba aquesta àrea bàsica. També hi ha els pobles de Llagostera, de Quart, de Llambilles, de Campllong, Riudellots i Cassà mateix. Nosaltres també donem importància en el nostre segon cognom, medicina familiar i comunitària. I per tant estem presents a forces taules comunitàries de diferents municipis, a taules de salut, i també tenim algun projecte engegat d'un procés comunitari, com per exemple seria el de Caldes Actiu, allà a Caldes, en el qual hem treballat juntament amb la població, formant un grup motor. És una àrea molt maca, que no per dir-ho, però els pobles són molt macos, són molt encantadors tots, i estem una miqueta així entre la muntanya i el mar, que ho tenim tot molt a la vora, i que per tant és una àrea que a part de venir a treballar també podem venir a gaudir una miqueta de l'entorn.